s'ha permès fer aquesta trobada i també els organitzadors de Camí de Mar. Soc el gerent de Momentis Sarfa, és una empresa que va començar l'any 1921, és a dir, fa 103 anys. Ha plogut molt des de llavors i tot va començar quan 3 joves empresaris van pensar que seria bo substituir vells carruatges tirats a cavalls per 15 petits autobusos per poder facilitar la mobilitat, especialment en aquell moment era molt important anar a mercat, una cosa que ara tenim molts súpers al voltant de casa nostra, segur, en aquell moment havies d'anar al mercat i havies d'anar a través d'un mitjà que et portés més de pressa que no pas el carruatge. Eren en Ribot, en Font i Artigues, que van fundar la societat anònima Ribot, Font i Artigues, la Sarfa. Aquestes són les inicials, gràcies a 3 persones que en aquell moment van tenir una idea molt visionària. Una mica com el que ens trobem ara. Estem parlant normalment les empreses una mica grans, estem més preocupats pel present, per l'exercici, l'any que ve, els projectes a curt termini. Quan hem volgut bé veure com em va passar a mi, amb aquesta il·lusió, amb aquestes ganes, amb un projecte que primer vaig haver de mirar 2 vegades, això són els horaris de la Sarfa? No, és el Camí de Mar. Resulta que és que, com dèiem allà, municipis com Portbou, com Port de la Selva, com Cadaqués, Roses, Escala, l'Estartit, Begur, Palafrugell, Sant Feliu, és que tenim a tots aquests municipis una parada o una estació d'autobusos. Per tant, em va semblar molt interessant. Com us deia, aquesta il·lusió, aquestes ganes que hi poseu, són per treure's el barret. És a dir, jo crec que allà on teniu les portes obertes perquè, com us està passant, gairebé tothom s'està apuntant a aquesta gran idea. Per nosaltres pensem que aquest projecte, si es fa realitat, pot ajudar, com ja s'ha dit, l'últim costa més de poder explicar-ho, però ens pot ajudar a desestacionalitzar aquest territori on tots sabem que a l'estiu estem gairebé al complet, amb 98% d'ocupació o 100%, però és veritat que permetrà que la gent gaudeixi d'un espai nou i que, com tu deies, el Camí de Santiago, penso que tenim un futur fantàstic i brutal amb aquesta iniciativa. Aquesta capil·laritat que podem oferir des del Momentis Sarfa també pot permetre a tot tipus de famílies, des dels més esportistes que el poden fer, no sé si tot, però fer grans jornades de molts quilòmetres, fins a aquella família que vol conèixer una de les etapes i en el moment que pensi que ja en té prou, segur que té una Sarfa gairebé a tocar. I per tant el podem portar cap al seu origen, ja sigui via aeroport de Girona, ja sigui via aeroport de Barcelona o ja sigui via trens a través de Flaçà o de Caldes. Per tant, pensem que això és important, aquesta intermodalitat, és un camí que tindrà aquesta possibilitat de poder, a part de gaudir d'un paisatge espectacular, de poder fer l'etapa a la mida de cada família o de cada grup de persones que ens vingui a veure. Per tant, crec que el que esteu començant a fer és un país millor, que fa falta gent com vosaltres, que tiri endavant projectes així i que és possible que el veiem d'aquí uns quants anys. Jo també estic d'acord que s'hauria d'intentar escurçar aquest termini, però també com a empresa operadora que depenem de la Generalitat i en aquest cas de territori, sabem les dificultats que a vegades hi ha per posar en marxa algunes coses, però sí que teniu el consens ple de tots els organismes i en el cas de Momentis, evidentment les portes totalment obertes per ajudar-vos a arribar, en aquest cas també soc tresorer de la Cambra de Comerç de Palamós, per tant conseller del Patronat de Turisme, és a dir, us puc ajudar des de diferents vies i ens agradaria i ens fa molta il·lusió poder algun dia, amb els fills que vinguin a darrere o els nostres familiars, poder fer realitat aquesta cosa que, igual que els senyors de Font i Artigues, segurament, com han dit de posar autobusos a Palafrugell, aquesta gent està una mica... Doncs mira, és una idea que ha durat almenys 103 anys i que, si Déu vol, seguirem treballant. Per tant, felicitar-vos i dir-vos que aquí ens teniu pel que sigui i que compteu amb